Hola, què tal? Molt bona tarda. Avui en la furga hem vingut fins a Reus i hem vingut a fer una furga que fins ara no havíem fet. Hem vingut a fer un escape room. Un escape room que, com veieu aquí, s'anomena El Celler de Winery. És en el que estem amb la seva propietària, l'Anna Fichac. Bona tarda, Anna, i gràcies per estar amb nosaltres. Molt bona tarda. Per començar, explica'ns una mica a grans trets, com dèiem, després indagarem una mica més a veure què ens pots explicar d'aquest escape room, però a grans trets, quin és el concepte d'aquest escape room? I també per si hi ha algun despistat que encara no controla molt què és això dels escape rooms, què és un escape room? Bé, un escape room, per qui no ho sàpiga, és un joc de pistes, d'enigmes, a través o gràcies a les quals acabes resolent una tasca. En aquest cas, ambientada en una bodega, es pot ser ambientada en qualsevol tipus de circumstància. Esta és una bodega en la qual qui vingui, qui juga, haurà de resoldre un tema important per saber qui són ells o elles. Un escape room que es produeix tot aquí en aquesta sala en la que es trobem, que no us podem ensenyar, ja ens ha prohibit l'Anna que l'ensenyem més que aquesta paret que tenim al darrere, però tot un escape room que es fa aquí en aquesta sala. Sí, el que serien els escape rooms, que la gent pot conèixer més, normalment és això, és escape d'una room, per tant hi ha diferents sales i el que vas és passant d'una sala a l'altra. En aquest cas és un hall escape, tot passa en una mateixa sala i tot l'equip juga de forma conjunta. Normalment el que passa a vegades a alguns escapes és que dos juguen i els altres miren, sol passar, i per tant este format el que fa és que tothom sí o sí s'ha d'implicar en el joc. Un escape room que va dirigit a grups de quantes persones o podem venir sols? Explica'ns una mica això, el concepte. A qui va dirigit, qui són les persones que hi poden venir a participar? L'ideal d'aquest escape room és estar dirigit a grups entre 8 i 20 persones. També poden jugar 6, també poden jugar joves a partir de 13, 14, depèn de cada jove. Però l'ideal és això, és en 10, 12, és el grup idoni pels coneixements, no coneixements, sinó per la quantitat de pistes que s'han de resoldre. A partir d'aquí, òbviament, si algú ja ha fet més escape rooms, ha anat a més sales, etc., hi ha una versió també que és un pèl més de dificultat per a aquesta gent que ja està més acostumat a resoldre escape rooms o hall escapes, i si no, hi ha la versió normal, que és la que fa la majoria de gent. Perquè comentes, llavors, va dirigit a grups grandets de persones, per exemple, a empreses que puguin fer activitats de team building i venir aquí a fer aquest escape room, aquest tipus de públics, no? Sí, correcte. Dins d'aquests grups normalment venen gent que celebra alguna cosa, aniversari, despedida de solter-soltera, grup d'empresa, com comentaves tu, amb els companys, que diuen, ostres, anem a fer una activitat conjunta de team building o simplement això, per passar l'estona i fer unes risses entre els companys que normalment veus a la feina, no? I aquesta és la filosofia normal. També el que és l'escape, el que són les pistes, el que és el joc, se pot treure a casa del client. O sigui, si algú té una masia, té una celebració, etc., també es pot portar in situ, se pot traslladar a casa del client. I també en empreses, o sigui, s'ha fet també de portar a una empresa i a partir d'allí són els diferents grups de treballadors que passen per l'escape. Et volia preguntar ara, Anna, una mica per com et vas involucrar, com vas decidir fa unes setmanes, un mes i escaig, si no m'equivoco, que ets la propietària, que vas agafar aquest escape room. Com va ser això? Com et va sorgir la idea? Com vas decidir agafar-lo? Explica'ns. Bueno, la història en este escape, en este negoci, és llarga. Fa ja 3 anys que vaig mirar aquest escape que estava a dins d'un projecte de l'Ajuntament de Reus que es diu Reempresa, que el que et permet és agafar negocis, un traspàs d'un negoci en funcionament, per tant l'arrencada és superràpida perquè ja està tot muntat, simplement és un canvi de nom i ja està. I fa 3 anys vaig trobar ja aquest escape room, en aquell moment era d'un noi que es diu Adrià, i el traspassava. Llavors va haver un altre noi que va agafar este negoci, este joc. 3 anys després, per casualitat, torno a entrar a la web de Reempresa i em torno a trobar l'escape room que estava en traspàs, en aquest cas per qüestions personals de la persona que l'havia agafat, i és com ha vingut a mi. Ha vingut a mi, ara sí, l'he d'agafar, ha de ser meu, i res, ha sigut superfàcil el traspàs gràcies a l'equip de l'Ajuntament de Reus, gràcies als tècnics de Reempresa, que et fan fàcil tota la part més de papers, més del traspàs de la llicència d'activitat, etc.
I res, o sigui, firmes un dia, el dia següent ja el tens operatiu, la web està operativa, les passarel·les de pago, els clients, la gestió del calendari, o sigui, tot és molt fàcil perquè estàs agafant un negoci, això, que ja està en funcionament. Al final també el que es tracta és això, la importància de no deixar morir els negocis, de donar-los una segona vida o que els agafi gent, com és ara el teu cas, amb ganes d'emprendre, gent activa que està buscant oportunitats de negoci com aquesta i doncs gràcies a aquest projecte els podeu agafar i com comentaves tenir un traspàs fàcil i que d'un dia per a l'altre i que el negoci segueixi actiu. Pues sí, la veritat és que és superinteressant perquè en esta web a Reempresa al final moltes vegades són negocis que es traspassen per jubilació i és un negoci que està en funcionament, que està en perfecte estat, etc. però la persona decideix que acaba la seva vida laboral i vol tindre més temps lliure. Hi ha 1000 circumstàncies personals, familiars, etc. per la qual cosa una persona que ha aixecat un negoci en cert moment se dedica més a una línia de negoci que a una altra, etc. i necessita aparcar aquell negoci. Per tant, és ideal poder agafar una altra persona que a l'inici seria molt més costós, també, d'aprenentatge, que t'estalvia tant temps que la veritat és que és un superprojecte. Doncs molt bé, Anna, ara ja sí per tancar. Em disculparàs, sé que m'has insistit que no podies donar pistes, que no em podies ensenyar l'escape room, però jo t'he de preguntar, què ens pots avançar? Explica'ns alguna cosa de com serà l'experiència que viuran els clients quan vinguin aquí, dona'ns algun tastet de què serà de la relació potser que té l'escape room amb el vi o què és el que el fa especial aquest escape room. Bueno, jo diria que al final hi ha una sorpresa que sempre la gent agraeix, és un detall final, però la forma en què està construït tot l'escape, les pistes i tal, la gent està supercontenta, s'ho passa superbé. Jo el que diria és que la gent vingui i ho prova si no ho han provat. En aquest cas, jo com a Game Master m'ho passo superbé al costat també de cadascun dels equips. La veritat és que cada equip és diferent, cada grup, cada colla és diferent per com actuen les persones entre elles i des de fora també és superinteressant veure com actuen els sers humans sota pressió o en un repte en comú. I el que els diria és que vinguen, que ho proven, que s'ho passaran superbé, que és com una espècie de detox de tot el que tens a fora perquè estàs superconcentrat en aquella tasca durant aquells 60 minuts, que tu passes bé, que rius, que és com que treus el millor de cadascú i ho fas en equip, que és l'important, que la gent està aquí en persona, fora mòbils, fora tecnologia, estem només les persones i són moments molt xulos entre els grups. Doncs ara sí, ja ara de veritat per tancar. No passa molt habitualment, però et deixaré aquest micròfon de Ràdio Ciutat, de Baix Camp Ràdio, per a que el facis teu, miris a càmera i facis una crida a la gent a que s'animi a venir a participar. Tot teu, Anna. Pues moltes gràcies. Jo només us diria que si teniu un aniversari, voleu passar una estoneta amb els amics, amb els companys de feina, vinguéssiu a l'Escape Room, proveu escapepolis.cat i reserveu o regaleu el vostre joc.